la vostra gràcia en els nostres cors i feu que els qui per l'anunci de l'àngel hem conegut l'encarnació del vostre fill siguem conduïts per la seva passió i la seva creu a la glòria de la resurrecció. Per Crist, Senyor nostre. Amén. No sé si arribarà, però vaja. Algú en resa les conseqüències per aquí. Per cert, sona molt. Sí, tot sigui, sona molt.